A la Divisió B també hi ha dos capdavanters molt sòlids i per sort tots dos són equips catalans. El problema és que ahir defensava la seva posició contra dos equips que també són del país. Un d'ells, un Lleida, que avui ha pagat als seus jugadors les nòmines d'octubre i novembre. El Narcís Sala, victòria incontestable d'un líder llançat. Els comentaris són de Lluís Cervelló. Cada setmana que passa comencem ja a restar-la del calendari en el camí del Sant Andreu cap al play-off. El líder ja té 11 punts de marge amb el cinquè. L'última víctima de la llau quadribarrada va ser el Lleida. Al minut 9, Miguélez ja s'havia estrenat. Aquest era el primer gol del davanter asturià a la Lliga. El Lleida, molt necessitat de punts i en una situació complicada esportivament i també econòmicament, va donar massa facilitats. L'exdavanter blau, Mayor, feia d'aquesta manera el 2-0, tot just 5 minuts després del primer gol. Les coses haurien pogut canviar si Galiano no hagués topat amb el porter menys golejat de la Lliga. Un Morales que va iniciar també la jugada del 3-0. De fet, aquesta acció hauria de sortir en el manual d'un bon contraatac. Amb només 2 tocs, Pere Tarradellas es plantava sol davant d'Eduardo i li donava el gol fet a Lanzarote. El Lleida, disposat a no rendir-se, va trobar el seu premi abans del descans. Passada de Xavi Jiménez i gol de Cheli. Si queremos ser algo en el futuro, tenemos que sembrar y lo estamos haciendo, ¿no? Y eso es lo más importante, ¿no? Y no vivir del pasado, sino del presente y cada partido como si fuera el último. Potser s'ha vist una diferència excessiva entre dos equips que crec que, com vam demostrar la primera volta, som més competitius del que hem demostrat avui. Amb el 3-1 el Lleida encara es va sentir viu durant alguns minuts, però el quart gol va caure com una llosa. El va fer Mayor. L'Alacantí ja en suma 11. El Sant Andreu ha ampliat la seva millor ratxa i ja són 6 victòries consecutives. Xavi Moro, que tampoc havia marcat encara la Lliga, es va afegir a la festa. I d'aquí fins al final, protagonisme per als porters. Morales va desviar aquesta falta de Miki i Eduardo va evitar una golejada més gran.